A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. L'art i les matemàtiques, dues disciplines que a priori semblen impossibles de combinar. Aquesta és la temàtica que ha utilitzat l'artista i director del Museu de l'Ebre, Joan Antoni Blanc. A l'exposició Possibles, reversibles i impossibles, l'obra consta de diferents peces bidimensionals amb una cara que es pot realitzar i l'altra possible de dibuixar però no de construir. Tal com ha explicat Blanc, tenen dues facetes, una possible i l'altra impossible. Són unes figures que tenen una faceta possible i l'altra impossible. I això és una exposició de matemàtic art. I aquest títol no és pretensiós, és descriptiu. Art, perquè hi ha escultures. Matemàtic, perquè hi ha perspectiva i simetria. Per tant, si no féssim això, les mans són simètriques, no són iguals. Gràcies a la simetria especular, se poden juntar i solapar, envers i revers. Hi ha un efecte òptic, perquè tu la veus, cada cara té una cosa diferent, però s'acoplen. I una cara és possible i l'altra no és possible realitzar. És possible dibuixar. Una exposició que ha acollit l'entitat Amics i Amigues de l'Ebre. El seu president, Marc Marx, ha celebrat poder comptar amb aquesta exposició creada pel director del Museu de l'Ebre. Que creiem que és un dia important per a nosaltres, perquè Joan Antoni Blanc és membre d'Amics de l'Ebre, és el director del Museu de l'Ebre, fa més de 25 anys que el director, i ara s'ha llançat en tot això de les matemàtiques, que és la seva passió, i realment ens trobem en una exposició molt interessant, molt visual, i que sorprèn a la gent que ho visita, no? L'exposició es pot visitar fins al 10 de desembre al Museu de l'Ebre de Tortosa.